Abans de cloure les classes per les vacances del Nadal, les escoles aprofiten per fer diversos festivals, com el cas de l'escola Alfred Mata i l'escola Bressol Municipal L'Estel de Porreig, que proposen la representació dels tradicionals pastorets, amb l'obra Dos escolans a Betlem. Aquest mar, el riu clar. Clar, home, que volem. Per això li han donat menjar tu. No us entenc d'una paraula. Sabeu què? Vaig a veure la mare. Ja tornes a equivocar-te? Perquè ara volia repetir la teva jugada errònia? La representació es va fer a les 5 de la tarda en un dels pavellons de Porreig, on poden seure en comoditat les moltes persones que s'acosten per poder veure la interpretació dels nens i nenes, que estan dirigits per Conxita Albero, Montse Tristany i Jordi Pessarrodona, juntament amb diverses mestres de l'escola. L'obra canvia d'escenaris i fins i tot té efectes pirotècnics i microfonia per gairebé tots els personatges en text. Al final, molts aplaudiments per una feina ben feta i el sorteig de diversos regals. Els diners recollits per la venda de les butlletes també eren lliurats a la Marató de Televisió de Catalunya.